La presentació de la desena edició del Premi Literari Espara Colom d'aquest any han estat tot un èxit de participació i públic. La vetllada es va celebrar en el marc del claustre de Santo Domingo. El batlle Rafael Torres va ser l'encarregat de lliurar els guardons. Xerrar de la convocatòria del Pare Colom és fer-ho de literatura de qualitat. És fer-ho de literatura original, viva. És fer-ho també d'escriptors consagrats i també de joves talents que es volen obrir pas en aquest món. Com hem inventat abans, enguany la participació en les diferents categories ens han desbordat a tots. Els guanyadors en les categories de narrativa, poesia i teatre agraïren l'esforç que du a terme l'Ajuntament a l'hora de mantenir i potenciar aquests prèmits. És un honor que sense aquest dubte assumeix i estic molt content de que el resultat sigui la publicació dins l'editorial d'en Leonard Montaner, que està fent una feina ímproba dins el camp editorial. Crec que, per resumir amb una síntesi exacta del que em passa ara, només he de dir moltes gràcies. És la meva primera novel·la i me fa una immensa il·lusió, no vos ho podeu imaginar quanta, una felicitat suprema haver pogut guanyar un premi que per jo significava tant. Aquest vespre estic amb vosaltres per compartir aquesta felicitat. Moltes gràcies per ser aquí i moltíssimes gràcies a les autoritats, als membres del jurat que confien en jo, a les persones organitzadores d'aquest certamen. Per concloure l'acte, el nombrós públic pogué gaudir d'un exquisit concert a càrrec de la Unió Musical Inquera.